m'estic cagant d'una manera. Tu fes més vots, cabron, tinc la punta de la caca sortint per l'anus, nen. T'ho juro, tinc a Michael Jordan asomándose por el aro ara mateix. Hello people, benvinguts a un nou vídeo, ens n'anem d'aventura. No sé si recordeu que l'any passat vam anar amb el Long a un refugi a la muntanya, que vam dir que estàvem a França, però estàvem a la Catalunya Nord i la gent ens va insultar. Així que aquesta vegada tornem a França, tornem a Air. Aquesta vegada ens acompanya també el Long Lishu, però està fora perquè no deixen entrar gossos. Així que està fent-li companyia a la Lucy. Si tens un gos has de ser conscient de que et putejaran molts moments. Borda, no pot entrar als restaurants, carda molt de fred. L'any passat vam anar a l'octubre, aquesta vegada estem anant a finals de gener. -8 aquesta nit. Som-hi. Uau, doncs això... Amb això potser no caldrà que fem carn ni res a dalt. Amb això tindrem prou. M'ha cagat un 10 quin plat. Aquí, com veieu, cadascú va la seva, cadascú té les seves cosetes. Però anem cap al cotxe perquè encara ens falta 1 hora i 20 i pico minuts per arribar al poble i d'allà haurem de començar a fer l'excursió, carregar les maletes. It's not going to be easy, dudes. Al final de tal palo te l'estilla, no? El Long Lishu és un tio que a l'agapot dorm i la seva gosseta pues limita. En la guit que m'entra sempre que vaig en aquest refugi, perquè he anat bastantes vegades ja, és si quan arribi hi haurà gent o estarà tancat, si hi haurà llenya, si hi haurà coses, si estarà molt brut, perquè és un refugi lliure que no us direm ben bé exactament on és perquè no volem poblar-lo, vull dir, hi ha bastants arreu del territori. Quan en trobes un, doncs la clau és cuidar-lo. Però clar, és un lloc que potser la persona que se'n cuidava se n'ha cansat, l'ha palmat, no sé, imagina't que anem allà i ens trobem amb 3 pendejos com nosaltres. Doncs no sé què tocarà fer. Ja anem tard de temps perquè arribarem allà al refugi amb sort a 2:45. Que també porto uns quants troncs al maletero per si no en trobéssim. Llavors clar, s'han de carregar fins allà dalt. No sé, és una aventura. Jocs Olímpics d'hivern, és que mira això. Per favor, estem entrant al febrer pràcticament. Sí, no sé per què ens està fent embarquer, però jo confio. Oh, cago en dena. La meva forma de despertar-lo. No crec que sigui mort. ¡De la bandera Espanya! Ruta tancada, molt bé. En comptes de 45 minuts pujant és com això, llavors pujant. 1 hora i quart, nanos. Les routes, un puig més, fermers, circulació completa, Clar, suposo que ens la pot sudar, però... Sí, deixarem el cotxe aquí. Hem de deixar el cotxe aquí, nois. Que està tancat aquest camí per plaques de gel. Millor no passar-hi. I així ho posa. 3, 2, 1, a la neu! Ja ha volat, Mira la neu, mira! Som-hi? Avant? Doncs ara sí, comença l'aventura de Long Lishu, la Lucía, l'Andy, el nostre càmera i pel que sembla Sherpa i servidor. I tant. Sí que... El suer és mexicà, vull dir, ja li pega. Sí. Hem d'anar gas cap amunt perquè, vaja, jo m'he descuidat la motxilla grossa a casa dels meus pares i vaig tot penjam, que me cago en dena. De moment tot va malament. Encara falta, my friend. Sort que no hem avançat amb el cotxe, perquè si no ens quedàvem aquí fent el pelele. Hòstia, tio, no sé per què no comptava gens ni mica amb el tema de la neu. Que no pots tan dur en arribar al refugi. Per què? Perquè anem molt carregats i és molta estona. Així no... No. Així segur que no. Què vols fer, si no? Acampar aquí a la intempèrie? Va, som-hi. Està pujat una mala llet.
La primera vegada que vam venir a aquest puesto amb els meus amics, vam anar caminant de Puigcerdà fins aquí. Em vaig lesionar molt. Bueno, Long, Jo no puc. com a mínim ja ho tenim aquí i no surt fum per la xemeneia. Això el digue a ningú. Ara falta que estigui obert. I és que si està tancat ara estem... Ui, això està girant un viruji... I aquest vent és una mica puta, Està girant... Ara el confort d'una llar. El meu pare és un formatge! Això és la tapa de la xemeneia. S'ha caigut. Hola. De moment sembla que se'n segueixen cuidant. It's the moment, my friend. Refugi, som-hi. A veure, jo crec que... Ui! Ui! Home, hogar, dulce hogar. Home sweet home. Què toca ara? Tallar llenya. Llenya! Llenya. Oh! Estàs content? No. Almenys s'ha acabat el suplici de pujar, que prou malament ho he passat. T'obligo a venir aquí? Sí. En certa manera sí, oi? M'obliga a venir Sí, aquí. no t'obligo, potser ens amb l'obligació de dir, va, pobre Joan. No, pobre Joan, no. Literalment em sento amb l'obligació de venir perquè és com que sento massa pressió, saps? O sigui que em sentiria malament si dius que no. Petit tutorial de com serrar amb xerrac. A mi em va ensenyar el meu avi, ha mort a principis d'aquest any. Pel seu coneixement, perdurarà. Quan tu vas amb un xerrac, no has de fer molta força. I tampoc has d'estirar tota l'estona. Primer has de trobar-ho. I amb paciència, paciència, paciència. Fas força per un costat i quan tornes no. Força i no... Faig força, recull, força, recull. Cago en dena. Cansa. I per què cansa si no has de fer força? No serro gaire jo, vale? Vale, ja està. Oh! Mireu, hi ha una dita que em va dir el gran Lopau de Pons: la llenya escalfa. Quan la talles, quan la piles i quan l'encens. Saps el que és superguai? Fotre't una siesta aquí, nen, és de lo millor del món. Aquest oli el vam deixar nosaltres l'any passat i encara hi és, tu. Malassuntos, estàvem fent uns planos amb el dron i s'ha anat a la puta. Ha embogit i ha començat a anar-se'n cap a tomar pel cul. L'he intentat redirigir, return home en land i l'hem perdut. Ja faria ràbia perdre qualsevol cosa, però a part és que no és nostre, és d'en Suri. I anem a mirar a veure si el trobem, però... O sigui, pot estar un arbre, pot estar un riu, el podem trobar i que estigui trencat. Per allà, o sigui, per aquesta zona d'aquí. Perquè l'última imatge que teníem era d'allà, perquè es veia l'ombra, però nosaltres la veiem diagonal, i el dron la veia recta, l'ombra. Anem a fer un petit descens per aquí. A veure què, tio, però quina merda. No sé per què ho ha fet, tio, no sé per què ho ha fet. Ara tornem. Estic bastant convençut que és impossible que el trobem. S'ha d'intentar. Me cago en la mare de Déu! A veure, sembla que està al camí. Aquest. Puta merda. No és fàcil ser youtuber ni amic de youtuber, perquè està tardadíssim a avançar. 500.000 visites ha tenir aquest vídeo. Ho aconseguirem? Tio, quin desastre. Em toca els collons, tio, perquè em venia molt de gust fer planos també per aquí, amb el dron. És una merda que passin aquestes coses. A nivell de reflexió, és una de les coses per les quals penso que fer vídeos en català no té sentit. Però digues, vale, jo amb aquest vídeo no guanyaré res i he perdut un trasto. Vull dir que encara que aquest vídeo anés molt bé, no em donaria mai els diners suficients. Pum, menys 500 pavos de dron. Que ha vingut poca gent, no? Bé, el foc ja està en marxa, finestra tancada perquè no entri el viruji i la pila de llenya és considerable. Aquesta vegada la meva aportació a nivell llenyataire a tallar ha estat bastant reduïda. L'Onglixu s'ha coronat. Nula. He treballat com un xino, de puta. Quina hora és? Són les 4 i 34. Les 4 i 34. Pots sortir al vídeo el teu puro, van dir. És espectacular. Sí. De la suda, no? L'altaveu també ens hem descuidat. És que no volia agafar gaires coses, tio. Perquè llavors pesa molt. La primera pujada és inhumana, tio. Ui, s'ha de ficar més llenya aquí. És que hi ha una llenya que crema molt ràpid i és el pi, nois, i és la que més tenim. M'estan recriminant que no estic tallant. Estan fent ells la feina. Està bé que ho facin, Jo no dic que no, però jo estic fent una altra feina. És una feina de captació de troncs adients, perquè tenim molt de pi. Que el pi combusteix molt ràpid. Llavors jo, amb la Lucy, doncs anem a buscar algun tronc. M'he quedat una mica ratllat amb lo del dron, No diré que no. Ha vingut bastantes vegades aquí.
Una vegada vam estar 3 nits, crec, la primera vegada, que va ser massa. Llavors vam fer 2, l'any passat vam fer una i aquest any hem fet una, perquè així també grau i tal. Clar, bé, a mi m'agrada molt fer vídeos, m'encanta, per això ho faig. Però m'agradaria que això pogués ser la meva feina, saps? Anar amb el long a la muntanya a fer vídeos i crec que llavors podria fer com un contingut de maximíssima qualitat, saps? Sense perdre l'essència. Ah, shit up! M'ha de portar guants, tio. S'ha d'anar preparat per la vida. Tot el dia vaig amb traces, gilipolles. Bueno, i ara entrarem a la fase nit, Que la fase nit ja és un altre rotllo, és tancar-te allà i d'allà no, literalment no en surts. Bueno, chavalotes. Menudo resort, ¿no? I tant, jo sí feia abdominals ara mateix, mira. Oh, sí, està ja fent una siestecita. I anem a preparar el segon àpat del dia nostre, no? O sigui, ens hem fotut un esmorzar ja de l'hòstia i ara anem a fer un àpat llarg que serà berenar fins al sopar, perquè no tenim res més a fotre. I ja està. Hi ha carda bastant de fred a fora i ja és totalment fosc. De primer farem unes tortites amb formatge, pernil dolç i tomàquet. Moniato, maco. Recordem el foc directament. Bueno, posem el formatge... Vale. Uau, explosiu, I ara toca... Té pinta que estarà... Fos, no? Com a mínim. bon contingut. Què tal? Sí que si tingués l'orenga. Era un punt, però... No, què tal, Ni? Com estàs? No és la meva Carol. No veus la meva Carol? No el veus? I tu, l'Ongli? Jo des de les 5 del matí despert contemplant el foc perquè no podia dormir perquè estava glaçant. I aquest gos? Aquest gos és la que s'ha passat millor, no? S'ha posat a dins del teu mega sac de dormir, s'ha posat a roncar tota la nit com una fiassa, puta. Deixa'm cagar en pau, tio, no em grava. Però caguis aquí, caga aquí. Jo me'n vaig, però no caguis aquí. T'ho juro, he estat 3 hores mirant com... El foc. L'he controlat superbé, Sí. Això és la clau d'aquí. Bàsicament és que hi hagi un foc continu. Exacte. I tu des de que has decidit no dormir més, ens has donat aquesta escalfor a l'Andy i a mi. Ha sigut meravellós, que les 3 últimes han sigut les millors que heu dormit. Al revés! En deuen tenir puta idea, aquest tio. Sí. Llavors, la part del davant l'agafes així, saps? Que puta. Però no l'has fet bé, tio. Crec que m'he carregat la meva càmera, nois. El cul! Ara, en Joan. Fa una mica de cague, Ah, que sí? Experiencia divertida, ¿no? No. Hem de deixar de fer el puto primo a la muntanya i a la muntanya com a businessmen, no com a homeless de merda. Bueno, senyors i senyors, fins aquí. Jo no donaria cap explicació. Deixaria el vídeo així. Sí, no? I que s'acabi. Estem... Estem fets un Cristo. Jo et vaig dir, podem anar 2 mesos més tard, que ja... Però jo crec que seria el mateix, vull dir, 2 mesos més tard no hi ha la neu que et fa realment creure que estàs sobrevivint a alguna cosa. Bueno, tu n'has passat perquè estaves dormint bastant més lluny que nosaltres de la llar de foc, però jo fred no n'he passat, però dormo com al cul, tio. Tu creus que sobreviure és la paraula? O sigui, creus que hem sobreviscut? Jo crec que no, No hem sobreviscut? Tu creus que estàs una mica mort? Jo a mi m'ha batut. Estàs més abatut que el dron. Sí. Agur, vinga, fries. Adéu.